Fem un repàs del projecte Java Swing, que està dividit en 4 parts. La primera part vèiem quin programari fem servir, que és Windows 11, JDK 20 i Apache NetBeans 18 i AND com a eina per crear el projecte i la llibreria Eclipse Link per als objectes JPA, que són els que estan lligats a la base de dades, i Java Swing i MySQL 8. Què més veiem? La finalitat del projecte era mantenir la base de dades compres. Primer que tot vam crear un projecte, compres, i ens vam descarregar el connector de Java de MySQL, el vàrem afegir en les llibreries juntament amb l'Eclipse Link. Vam crear una unitat de persistència, 2 packages nous, models i controladors, per contenir el codi, el nostre codi, i després vam crear un JFrame, la vista proveïdor. Vam designar aquesta vista proveïdor com a classe principal i vam crear una taula. Això era la primera part. La segona part ja vam començar a afegir el botó inserir, per inserir nous despeses i nous proveïdors. Vam crear una altra vista que es deia vista despeses i amb el menú i amb el menú ítems passàvem d'una vista a l'altra. A la tercera part ja era més de codi, el codi inserir per despesa, el codi de seleccionar una fila de la taula i els valors de la fila es passaven a uns camps de text i el codi per omplir un combo box. En aquest cas era el combo box de proveïdors. En aquesta última part, aquest serà el final, quedarà una cosa així, no? Amb la taula, amb el botó inserir, amb el botó eliminar, amb els camps de text que serviran per inserir i aquí baix un petit requadre per saber el total de les despeses per any, amb un combo box que hi ha els anys i aquí al clicar el botó total se'ns surt aquí, en aquest label d'aquí, surt el total de despeses per any. Això per una banda. Continuarem amb el codi d'inserir despeses, el botó eliminar despeses, el botó eliminar proveïdors, l'event de la taula al clicar sobre la fila, omplir els combo box, afegir colors i el total de les despeses per any. Ara comencem amb el botó inserir i el seu codi. Aquí veiem ja la vista acabada, però nosaltres anirem part per part. També hem afegit una nova columna. Fins ara només hi havia el nom del proveïdor i ara hem afegit també l'ID del proveïdor que ens servirà per al codi del botó eliminar. Comencem amb el botó inserir. Clicant 2 vegades se'ns crea aquest mètode que es diu botó inserir action per format. I com és aquest mètode? Primer agafem dels camps de text les variables que ens interessen. Primer hem d'explicar que l'ID, com que la taula és autoincrement, no cal posar-lo. Ja l'agafa automàticament el projecte. I la data, posarem la data actual del moment en què es fa la nova despesa. Per tant, tampoc cal posar-la. Sí que cal és el total, que amb aquest mètode textTotal.getText retorna un string, que li diem total string. I el mateix amb l'ID proveïdor string, que
el traiem del combo box del proveïdor amb aquest mètode getSelectedItem, i com que això és un objecte, el convertim a string amb el toString. Aquest totalString el convertim a float amb el float.parseFloat, i el id proveïdor, que és un int, el traiem de l'string id proveïdor string amb aquest mètode integer parseInt. Ja tenim els valors que ens interessen. Els comparem. Primer, fem una comparació amb un if per si els camps de text estan plens o estan buits. Si estan plens, amb aquest totalString, compare tu res, diferent de 0. Això vol dir que hi ha alguna cosa en el camp de text, està ple. I això mateix ho fem amb el... i també comparem que si és vàlid el float, que si és un nombre, si és un nombre decimal, amb aquest mètode. I que si està ple el id proveïdor string, si està ple o està buit. Si està ple, si tot funciona, si aquest if continua, creem una nova despesa, creem un nou proveïdor P, que el agafem amb el controlador proveïdor, que té el mètode de findProveïdor amb el id del proveïdor. Ens retorna l'objecte P, que és un proveïdor. Ara posem els valors a la despesa. Com ho fem? d.setTotal, que és aquest d'aquí, d.setProveïdor, i això és un objecte proveïdor, que és aquest P. Ja tenim els valors. No, falta encara la data. La data és d.setData i amb aquest mètode now vol dir que agafi el moment actual. I això dins d'un try catch. Ja tenim la D amb els seus valors a dins de l'objecte D. Ara inserim la despesa D. Com ho fem? Amb el controlador despesa, create despesa D. Amb aquest mètode ja s'ha inserit la nova despesa, també dins d'un try catch. Una vegada fet això, buidem la taula i la tornem a mostrar. Mostrarem una fila més, que és la nova fila inserida. I aquest if, si aquí no és correcte, tota aquesta comparació, passem amb un else, i en else hi ha un missatge d'error, que te diu que el total i el proveïdor són obligatoris i el total ha de ser un nombre vàlid. El codi d'eliminar una despesa. Com ho fem? Cliquem 2 vegades sobre el botó eliminar i aquí tenim el codi del botó. Primer que tot hem de dir que perquè funcioni aquest codi, a dins de mostrar despeses, hem de treure un listener que hi havia, que era escoltava aquest listener, escoltava si hi havia canvis en la taula i mostrava els valors de la fila seleccionada en el camp de text. Això ho hem de treure perquè al eliminar s'esborra una de les files i aquest listener ens donava errors. O sigui, el traiem, primer que tot, el traiem. Anem al botó i eliminar, que és aquí. El botó eliminar per format. Primer, agafem els valors de la fila seleccionada. Quina fila seleccionem? Aquesta, el jtaula, que és la nostra taula, amb el getSelectedRow. Amb això ens retorna un int, que és la fila seleccionada. I a dins d'aquesta fila, quins valors ens interessen? Ens interessen el id i el proveïdor id. O sigui, el proveïdor id de la despesa,
que seria amb aquest mètode jtaula getModel, això ens dona un model, i amb el getValueAdd, com a argument la fila seleccionada i la columna 0, o sigui, amb això tindríem l'ID, i el proveïdor ID el mateix, però de la columna 4. Recordem, aquí si anem al design, la columna 0, no, la columna 1 i la columna 4, proveïdor ID i la columna ID. Ja hem agafat els valors que ens interessen. Primer buidem la taula. Després, el mètode destroy, que és de controlador despesa, té com a argument un objecte despesa PK. I per construir aquest objecte despesa PK, el constructor té com a argument el proveïdor ID i l'ID, que són aquests dos valors. Per això ens interessaven obtenir aquests dos valors. Com ho fem, això? A dins d'un try catch, controlador despesa, destroy, i què? Fem servir aquest constructor, new despesa PK, amb el proveïdor ID i l'ID, que són aquests dos valors. Amb això ja hem eliminat de la base de dades, ja hem eliminat aquesta despesa. Continuem i mostrem despeses per actualitzar la taula. No hi ha res més. Ara veurem el mètode eliminar proveïdors. Aquí veiem a la taula que hi ha la columna 0, que és l'ID, la columna 1, que és el nom, i la columna 2, que és el telèfon. A nosaltres ens interessa a la columna 0, que té l'ID. Cliquem dues vegades sobre el botó eliminar i ja tenim aquí el mètode, el codi. Ens interessa agafar l'ID. Com l'agafem l'ID? Doncs amb jtaula getModel obtenim el model, amb el mètode getValue i d'argument la fila seleccionada, i la columna 0 obtenim un objecte, i aquest objecte amb un cast per convertir-la a int. Fem el cast integer i el convertim, aquest objecte d'aquí, el convertim a int. També ens interessa l'objecte proveïdor. L'objecte proveïdor, que amb el mètode de controlador proveïdor find proveïdor amb l'ID ens retorna a l'objecte proveïdor. I per què el necessitem? Perquè aquest objecte, com que pot tenir despeses, pot tenir una col·lecció de despeses. Si té una col·lecció de despeses, no el podem eliminar. Primer hem d'eliminar les despeses per després poder eliminar el proveïdor. Llavors, comprovem si té o no despeses. Així. P, get despesa collection, si està buit, o sigui que no té despeses, si aquesta col·lecció no té despeses, podem eliminar aquest proveïdor. Si no, no el podem eliminar. Com l'eliminem? Amb el controlador proveïdor, .destroyed i d'argument a l'ID, que és aquest d'aquí. Això dins d'un try catch. Què fem? Després buidem la taula i tornem a mostrar-la. Veurem que hi ha una fila menys. Si té despeses, salta en l'else, i en l'else hi ha un diàleg d'error que diu que el proveïdor no es pot eliminar perquè té despeses. Cal primer eliminar les despeses associades. Fins aquí el mètode eliminar. L'event de la taula, al clicar amb el mouse sobre una de les files. Com ho farem per fer un event? Podem fer-ho de dues maneres. Aquí sobre la taula, events, mouse,
mouse clicked. I se'ns obre el nom de la taula amb el mètode mouse clicked. Ho podem fer també d'una altra manera. Anem a trobar el design. Aquí a events, i anem a baix, mouse clicked, i cliquem. Bueno, aquí ja el tenim, a veure, mouse clicked, aquí. I ja se'ns obre igualment el nostre mètode. I com és aquest mètode? Obtenim el model, que és jtaula, la nostra taula, getModel, tenim el model. I la fila seleccionada és jtaula getSelectedRow. Tenim tres camps, que és aquests camps de text, el text ID, el text nom i el text telèfon. Al text ID li posem set text amb el model getValueAt, fila seleccionada, columna 0. Que això és un objecte, el convertim a string amb el toString. El mateix per al nom agafem la columna 1 i el telèfon la columna 2. Al clicar sobre la fila se'ns ompliran aquests tres camps de text. Passem a la vista despeses, faríem el mateix amb l'event. Anem aquí a events, aquí mouse clicked, faríem el mateix que hem fet amb proveïdors. Ara el que volem és omplir aquest combo box d'anys. Com ho farem? Anem al design, anem al source i aquí on ho tenim, anem aquí al navigator i ho mirem, navigator, es diu omplir, mostrar, omplir combo box anys, aquest d'aquí. És molt fàcil. Nosaltres, per afegir un ítem en el combo box anys, fem servir aquest mètode, add item i l'any. Per no anar fent un per un, fem amb un for. Comencem a l'any actual fins a l'any 2000, més petit que el 2031, o sigui que serà fins al 2030, i anem sumant-li un any cada vegada que interactuem en el for. I cada vegada afegim aquest any, l'any que li correspon. Amb això omplim el combo box anys. Com posem color en els components de la vista? Per exemple, si anem al botó inserir, el cliquem, anem a propietats, background és el color de fons. Cliquem sobre els puntets i aquí, per exemple, no sé, hi posem un verd, aquest. Si volem canviar les lletres, és el foreground. Foreground el canviarem i li posarem un altre color, aquí. I li posem, per exemple, no sé, un blau fosc, aquest. I el fem més gran, la font la fem més gran. La fem de 36. Així. I el mateix podem fer amb tots els panels, amb tot anar canviant els colors. Per obtenir el total de les despeses per any, hem creat un combo box que hi haurà els anys, un botó que li hem dit botó BTO total com a variable i un label total, que aquí és allà on es posarà el total. Anem a veure com és aquest codi. Cliquem sobre el botó total i
primer obtenim l'any d'aquesta manera, amb el combo box anys, get selected item, i li fem un cast d'in i obtenim l'any, que és un integer, un int. El total l'agafem amb aquest mètode, get total despeses any i d'argument l'any. I una vegada tinguem el total, el posem a dins del label total. Label total, set text total. I com que aquest total és un float, l'enganyem i el convertim a string d'aquesta manera. Hem de veure com és el get total despeses any. Navigator, go to source, aquí el tenim. Primer creem una llista de despeses buida, omplim aquesta llista amb el controlador despesa find despesa entities i inicialitzem el total a 0, inicialitzem un calendari d'aquesta manera, calendar get instance, aquest seria el nostre calendari, i amb un fort per cada despesa D a dins de la llista de despeses obtenim la data amb el mètode dGetData, que és un objecte de la classe date, i aquest date, aquest objecte, el tenim de convertir a calendari. Calendari setTime data. Una vegada tenim el calendari, comparem amb un if si l'any aquest, que és l'any de l'argument, l'any del combo box, és igual al calendari de la nostra data, l'hem convertit a calendari. Calendari get calendar year, o sigui, si l'any del nostre calendari és igual al calendari que nosaltres comparem, que és el calendari del combo box, afegim en el total anterior més dGet total i retornem el total. Amb això, amb aquest mètode, obtenim el total de les despeses. Comprovem el codi, executem. Aquí a proveïdors només hi ha un proveïdor, n'inserim un altre. Recordem, a l'IDE no hi podem posar res perquè està deshabilitat. El nom li posem dels ànecs i el telèfon el 222. Inserim, ja el tenim aquí. Anem a despeses. A despeses hi ha dues despeses de papet, de 1.000 i de 1.000. Si, per exemple, si volguéssim mirar el total de l'any 2023, que és l'any actual, total 2.000, o sigui, és correcte. Si posem, per exemple, el 29, ja sabem que no hi ha res, hi ha 0. Això funciona. Una altra cosa que podem mirar és si al clicar sobre una fila, si se'ns obren, o sigui, se'ns omplen els camps de text, amb els valors de la fila. Eliminem per exemple, en papet, de 1.000 euros, el cliquem i eliminem. Ara, què podem fer? Doncs comprovem a veure si ha canviat el total del 2023, sí, són 1.000, correcte. Anem a de proveïdors. Si volem eliminar quins proveïdors, per exemple, el papet. El papet sabem que té despeses, no? Doncs si el volguéssim eliminar, diu que no es pot, perquè el proveïdor no es pot eliminar perquè té despeses. Cal primer eliminar les despeses associades. En canvi, si no tingués despeses, es podria eliminar. I fins aquí el projecte Java Swing. Tot el codi el teniu a la pàgina de tresavis.cat, on està detallat i està explicat.